E-commerce i comerç segur que ho heu sentit anomenar alguna vegada. En cas que no sigui així, no patiu. L'e-commerce no costa gens d'entendre i forma part segur de la vostra vida. La lletra E fa referència a la xarxa, internet, i el concepte comerç es pronuncia gairebé igual en anglès que en català. L'e-commerce, doncs, el podem traduir com el comerç a la xarxa, la compra i venda per internet. I deia que segur que forma part de la vostra vida perquè més enllà d'haver comprat alguna cosa per internet, segur que heu teclejat el nom d'algun producte o alguna empresa al Google. Com diu molt bé un dels nostres tres convidats d'avui, si no et trobem a internet avui en dia, no existeixes. La sentència no sabem si és o no d'en Javier Coromina, director de frescota.com, però com a mínim sí que la podem llegir a la vostra web. Javier, molt bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Com ens expliques a la gent què és frescota.com? Doncs Frescota és una empresa de màrqueting online i disseny web ubicada a Barcelona i orientada a petites i mitjanes empreses. I la sentència aquesta de que si no et troben a internet no existeixes és una sentència nostra que vam crear des de Frescota. I que és veritat, no? Sembla ser que sí. I a part d'en Javier Coromina també ens acompanyen Antoni Viada i l'Abraham Roig. Molt bona tarda a tots dos. Bona tarda. Antoni Viada és posicionador de pàgines web i botigues online a Google i fundador d'Innova. A veure, això algú pot pensar posicionador? És que les webs es van posicionant? Exacte, les webs es van posicionant i van assolint cada vegada millors posicions perquè quan la gent les busqui trobi les pàgines web dels nostres clients. Es posicionen soles o els responsables d'una web poden aconseguir colar la seva perquè aparegui de les primeres? La gràcia és anar treballant, és un tema que Google va canviant constantment, el seu motor de recerca, i la gràcia és un manteniment i un treball constant per aconseguir, primer, que estigui a dalt de tot la pàgina web dels cercadors i segona, que es mantingui durant el temps. Ja heu sentit en Javier, Antoni, i ens falta l'Abraham Roig, que és dissenyador, és empresari, fundador de Vendemas, que si ho heu d'escriure a internet és Vend amb D i Mas. Abraham, bona tarda. Bona tarda. Vaja, s'escriu d'una manera, però en realitat li hem de dir d'una altra. Bé, és un joc de paraules perquè quedés bé gràficament i al final estàs limitat per els noms de dominis que quedin disponibles, no? I vosaltres què és el que oferteu? Perquè si algú entra a la vostra web, jo el primer que em trobo és ven més per internet amb el nostre mètode. Sí, bàsicament nosaltres fem botigues online des del principi fins al final i ens encarreguem des de sintetitzar la idea del client, desenvolupar la botiga, fer el disseny i després portar-lo de la mà amb una mica amb tota la promoció i intentar que recuperi la seva inversió l'abans possible. Antoni, l'Abraham i en Javier, tres persones que hi entenen i molt d'això que explicava jo abans, que és l'e-commerce. Per això us hem convidat avui per parlar de la compra, venda a través de la xarxa. Algunes dades que ens poden ajudar a situar-nos. L'any 2009, un 23% de la població de l'estat espanyol va fer alguna compra o alguna venda a través de la xarxa. Números força per sota encara de la mitjana europea, que se situava l'any passat en un 37%. Són números més baixos del que un es pot pensar o esperar que arribi a passar? No sé quin dels tres. Bé, jo en aquest cas soc optimista, perquè els números siguin baixos o alts, al final aquí el que compta és la tendència, no? I la tendència és que ara mateix que tot va cap avall, doncs això va cap amunt i molt, no? Però tot i així, amb aquest 23%, té sentit parlar d'e-commerce o mirant cap endavant té molt de sentit? No, i tant. Ara mateix ja s'està venent per internet i s'està venent molt. L'usuari està preparat, està acostumat i realment és el moment de fer-se un lloc, no? I la frontera entre el món real i el virtual són tan fines que al final les empreses compten com unitats venudes, diners facturats i no importa d'on venen? Hi ha una gran tendència de lo que és l'empresa que aposta per internet, el botiga que aposta per internet i que creix d'una manera exagerada. Per exemple, hi ha un cas d'Innova que és un bisuter, que si escrius a Google bisuteria, apareix ell en primera pàgina a Google, es diu Félix Bisuteria, i va traspassar la seva botiga real a internet i ara pràcticament ha tancat la seva botiga real i viu de les ventes d'internet. Javier, si algú s'està plantejant avui, 6 de maig del 2010, dijous... Real i viu de les ventes d'internet. Javier, si algú s'està plantejant avui, 6 de maig del 2010, dijous, té sentit que jo tingui una botiga i que no tingui web? A veure, malauradament encara hi ha moltes empreses que es demanen si val la pena tenir una bona pàgina web. Masses. Per exemple, tinc aquí unes dades que va comentar en una entrevista a La Vanguardia la Elena Gómez, que és la presidenta de la Federació Espanyola d'Economia Digital, que diu que si hi ha 3 milions d'empreses en a Espanya,
600.000 tenen web, només 600.000, i només 70.000 d'aquestes 600.000 aprofiten la web que tenen. I acaba dient, per falta de formació, molts directius no se n'adonen de la revolució silenciosa que ens afectarà a tots. I clar, vosaltres existiu, de fet, potser amb matisos diferents, però perquè la gent sigui capaç de treure rendiment de la seva web. A partir de quin moment vosaltres us adoneu que això és un mercat, per exemple, Toni, i que val la pena treballar aquí? És un mercat immens. Pensa que està ben posicionat a Google, dona una visibilitat increïble. És com tindre una botiga a Passeig de Gràcia amb Rambla Catalunya. O sigui, realment, si estàs molt ben posicionat, venen molta gent i és un canvi radical per una empresa ben posicionada a una empresa que tingui una botiga o una pàgina web que no estigui posicionada. I vosaltres, Abraham, per exemple, a partir de quin moment creeu Vendmas, escrit vendemas.com? Bé, fa un parell d'anys que ho vam crear, doncs cada dia ens demanàvem més botigues online, nosaltres fèiem pàgines web normals i corrents, i cada cop ens vam anar especialitzant més en aquest camp, no? Som partners d'un programa informàtic que es diu Magento, que és un sistema de codi lliure, sobre el qual muntem botigues molt professionals i totalment personalitzades, amb un cost bastant reduït, no? Bé, nosaltres no dubtem que és molt important estar a la xarxa, nosaltres ho intentem. Ja us preguntaré abans que marxeu què podem fer per posicionar-nos i posicionar-nos bé a la xarxa. Estaria bé que els competidors no ens escoltessin, a veure què passa. És important anunciar-se, que et trobin, fer-te molt visible en tot moment. Això s'aconsegueix només amb el Google, Toni? És l'única manera? Principalment és Google, ja que Google té una quota de mercat molt important, però també tenim que tindre en referència tots els altres cercadors, també promocions de pàgines web i després també les xarxes socials. O sigui, de fet, és una gran estratègia de màrqueting online en la qual la millor i la que brilla més, a la punta de l'iceberg, podríem dir que seria Google, però és una estratègia global. Sí, evidentment, Google no pot obviar-se per cap empresa, no? Perquè al final és la pedra filosofal del posicionament, no? Però segons el que venguis i a qui ho venguis, i el teu públic objectiu i el teu tipus de producte, a més de Google has d'intentar fer altre tipus d'estratègies, no? Per tant, no ens podem oblidar de res del que hi ha a la xarxa i sobretot estar molt atents a potser si hi ha un altre que va pujant i va avançant per la dreta. Sí, com dèieu, depèn del teu mercat objectiu. Si vens als Estats Units, Google només té una quota de mercat em sembla que és un 66%. A Espanya té un 96%, Google. Llavors, als Estats Units has de tenir molt en compte altres cercadors a part de Google, com Yahoo, Bing i... Nosaltres, que el que venem, podríem dir, ho venem a Catalunya, hem d'anar a Google directes? Sí, jo diria que sí. Hem d'anar a Google, hi ha el google.cat, per exemple, i a més, és molt important per les empreses que se n'adonin la importància d'estar presents a la xarxa i segon, estar presents a dalt de tots els cercadors, perquè realment venen, i venen molt bé. La crisi econòmica a la que estem immersos globalment afecta la borsa, el petroli, però també afecta la xarxa? Sí, però menys. Menys perquè, com deia l'Abraham, és un sector que està experimentant uns creixements d'un 20 i un 25% anuals. Exacte. A més, jo diria que que la crisi provoca que preferin moltes empreses a internet, perquè amb pocs recursos pots tindre una botiga tipus Magento, pots estar posicionat a Google, etc. O sigui, que hi ha moltes empreses que s'estan volcant amb el tema internet i sobretot gent que avui en dia no troba feina, volca el seu negoci, el seu futur negoci a internet. Per tant, ens ajuda a optimitzar molt el que tenim. Sí. No és una lluita d'un David contra un Goliat, perquè tu ets petit, però si saps gestionar els teus recursos, acabes sent tan gran com el que té més diners. Efectivament, si aconsegueixes trobar el teu forat i aconsegueixes trobar un producte bo del qual en sàpigues, si t'especialitzes molt i vens només una cosa, pots aconseguir amb una estructura molt petita captar molta gent que s'interessi, no? Inclús internacionalitzar-te i amb una estructura de molt poques persones doncs, muntar una xarxa de distribució i vendre sense que es noti que ets una persona que estàs en una oficina amb 3 mesos. No? Però que ho ha pensat molt bé. Nosaltres avui començàvem el programa amb en Raül Calàbria, que és periodista, que va crear una web que era salvarunperiodista.wordpress.com, que el que volia fer era una campanya viral, només era una persona i ens deia els milers de persones i la repercussió que va tenir en tan sols en una setmana. Per tant, el que cal és tenir una bona estratègia. Sí, és molt important. La innovació és molt important. De fet, per nosaltres ens diem e-innova, amb la similitud que tu deies d'e-commerce, doncs e-innova, del tema d'innovar. És molt important innovar i gràcies a la innovació sortirem avui en dia de la crisi. És així, o sigui, la solució a la crisi està claríssima, és innovar. Amb internet podem innovar, amb la gràcia que podem innovar amb baix cost.